La ciutat entre la cuina russa i la cuina menorquina del segle XIX? Això és el que avui explicarà Pep Pelfort a la conferència Història de l'ensalada Olivier a russa, que farà a les 7 del capvespre a Can Oliver, a Meaux. Segons el gastrònom, el xef Lucien Olivier va crear aquesta recepta el 1860 quan regentava l'elegant restaurant de l'Ermitage de Moscou. L'èxit del plat era la salsa maonesa, que Pelfort creu que el cuiner elaborava amb la recepta menorquina i que fins i tot per la qual el varen arribar a espiar. Es basava el seu èxit en tota una sèrie d'ingredients, dels quals no n'hi havia cap que fos típic rus, en canvi eren tots, bueno, té la connexió aquí del segle XIX amb Menorca, que eren tots típics menorquins, i bàsicament l'èxit es fonamentava amb la salsa maonesa. No? Fins i tot hi ha una petita història d'un espia que va tenir un ajudant de cuina, que es deia Ivan Ivanov, que va intentar copiar-lo i no ho va aconseguir perquè li faltava el secret de la salsa.